Una ciutat perfecta en un continent perfecte. I bé, ciutadana Viravinto? Acaba de gravar a l'Ordi Central l'informe sobre el ciutadà Untur. Tal com marca el protocol, venia a comunicar-li la contrasenya d'accés a la informació. Què en penses, ciutadana Viravinto? Disculpe, autoritat? Vull dir, quina opinió en tens? Perdone, autoritat, no he fet cap opinió. Preparar informes sobre Vintasar i, una volta fet, comunicar la necessitat de traspàs del ciutadà. S'ha fet de nit. Potser el més desconcertant de tot és el silenci. Em dic Cisalec. Som diferència. Sembla com si criticara el biopoder.